A ver, los turistas los están de paso. Guiri quiere decir que guiri son de Francia, chinos, no es ahí. Saludo. Vive la Francia. El turisme, a part de governar-lo, cal aturar-lo. Hem assolit el límit social i ambiental que la ciutat es pot permetre. Que sigui digne dels nostres fills una ciutat i de tots els que algun dia viurem a la millor ciutat del món. Visca Barcelona, visca Catalunya!